S'ha obert la cacera major al vedat de la política. I s'ha obert almenys en tres fronts: a l'àmbit de l'Estat, contra el president Sánchez, a l'àmbit autonòmic, amb les eleccions andaluses, i al nostre àmbit nacional, contra la vicepresidenta Oltra. La dretona està delerosa en aquest 817 dia de pandèmia i 104 d'invasió d'Ucraïna per fer presa en qualsevol dels personatges que ocupen la primera línia d'atac i no sap com fer soroll i encendre pots de fum perquè es visibilitzi millor la feblesa de les peces a qui aspira a derribar. Mentre això passa, les temperatures d'estiu han causat l'efecte solsida sobre la ciutadania i amb l'olor de platja i de muntanya s'esvaeixen les estratègies dels gabinets de comunicació dels uns i dels altres.